avui el Vallès Educa... El primer reportatge d'aquesta segona temporada al Vallès Educa el volem dedicar als més petits del món educatiu. És per això que ens hem apropat a l'escola pública Bisbat de Gara de Terrassa, on hem passat tot un matí amb els alumnes de P3. Els primers anys a l'escola constitueixen una etapa molt especial pels infants. Els més petits estableixen noves relacions i amistats que duraran molts anys. Però com tota la vida, els inicis sempre porten dificultats i per afrontar-les, els mestres d'educació infantil de l'escola Bisbat de Gara fan una adaptació progressiva. Primer que fem, un cop els nens estan matriculats al centre, el mes de juny, fem una reunió amb les famílies de P3 i els expliquem el funcionament dels primers dies de curs, que tenim una adaptació de 3 dies. El que intentem és que no vinguin tots els nens de la classe alhora, perquè normalment som uns 25-26 nens, i sí que és veritat que n'hi ha alguns que venen d'escola bressol i estan acostumats a estar amb altres nens, però n'hi ha que no. I aleshores els primers dies venir a l'aula i trobar-se amb tants nens doncs és una mica impactant a vegades. Llavors intentem que els primers dies només vingui la meitat del grup. Els primers dies, com que costa una mica això de la separació amb els pares, sobretot els que no han anat a llar d'infants, el que fem és un horari reduït d'entrada. O sigui, no venen totes les hores de l'escola, sinó que fan un horari reduït i dividim el grup per poder-los atendre millor. Tot i aquests intents de fer una adaptació gradual a l'horari escolar, als alumnes més petits els hi costa una mica acostumar-se. El plor és un comportament habitual durant el primer trimestre. En cap cas és una actitud preocupant, sinó que indica que el trencament del lligam entre l'infant i la família s'ha de fer amb tranquil·litat i sense presses. Dolent no és plorar, eh? O sigui, cada nen necessita... és d'una forma diferent i expressa de maneres diferents. Llavors, hi ha alguns que ploren doncs perquè ho necessiten, perquè es separen del pare i de la mare i això els hi costa, i la seva forma d'expressar-ho és plorant. N'hi ha d'altres que potser se senten segurs amb una motxilla o amb una jaqueta i no se la volen treure, i estan allà amb la motxilla i la jaqueta. Llavors, normalment el que hem de fer és respectar-los. El nen el que ha de fer és trobar-se còmode i trobar-se segur a l'escola. Hi ha molts nens que no han vingut a l'escola, que no han anat ni a llar d'infants, uns altres que sí que han anat a llar d'infants, però que el funcionament també és força diferent. Llavors arriben a l'escola i tenen un espai que és diferent, unes mestres que tampoc ens coneixen, i llavors uns companys també, que alguns ploren, que alguns peguen, que alguns mosseguen o estan allà. Llavors tot això s'han d'anar situant una mica. A poc, respectar-los i que puguin, bueno, que vegin l'entorn, que s'adaptin, que et coneguin, a la mestra, a les altres companyes de la classe, la mateixa classe, l'entorn, i a poc es van adaptant. L'objectiu principal del període d'adaptació és aconseguir que l'infant es trobi còmode a l'aula. Assolint aquest benestar, els nens i nenes tenen ganes d'anar a classe cada dia i de participar en els aprenentatges proposats. A més, també és molt important que els pares i mares confiïn en que el seu fill està a gust a l'escola. El principal objectiu del procés d'adaptació és que el nen i la nena entrin contents a l'escola, que tinguin ganes de venir, que tinguin ganes d'aprendre coses i de passar-s'ho bé. Aquest és el principal objectiu. Vull dir, quan el nen ja entra content, entra ell sol i es despedeix de la família d'una manera tranquil·la, vol dir que ja hem fet bé la feina. Després ja vindrà la resta de coses, però aquest és el principal objectiu. Busquem la màxima tranquil·litat possible, o sigui, que els nens estiguin el més tranquil i que sigui el més agradable, tot i que són dies complicats, perquè ja heu vist a la porta doncs que entren plorant i... doncs de fer-ho una miqueta més fàcil. I sobretot donar molta tranquil·litat a les famílies. És a dir, nosaltres estem molt oberts a qualsevol comentari. Jo, per exemple, els matins estic a la porta de P3 per això, per acollir bé les famílies. Però és important, sobretot, que els pares et vegin, que tu els donis confiança, qualsevol dubte que tenen, poder-lo resoldre, qualsevol necessitat.
és important donar-los aquesta tranquil·litat de que els nens estan ben atesos i que se senten còmodes a l'escola. Una de les coses que els diem, per exemple, és que ells han de mostrar-se també tranquils i segurs, perquè imagineu-vos que us porten en un lloc, no? I el vostre pare o la vostra mare se'n va plorant o se'n va allò neguitós. Doncs clar, ells pensen, què està passant, on m'estan deixant, no? En canvi, si estan tranquils, estan segurs i els diuen adéu amb afecte, doncs llavors se senten més tranquils i aquesta adaptació va millor. Arte a casa, porte a casa, obre el cap cerca i dona'ns una sorpresa! Durant l'adaptació per la qual han de passar els nens i nenes a l'inici del trimestre, no es deixen de banda els primers aprenentatges. Tots aquests estan molt encarats en l'adquisició d'hàbits. A més, avançar en autonomia personal dins l'aula ajuda a que l'adaptació sigui molt més fàcil. Sobretot els nens de P3, el primer trimestre, l'objectiu principal, com hem dit abans, és que estiguin contents i vinguin tranquils a l'escola i sobretot donar importància a les rutines i als hàbits personals. El treball d'hàbits, doncs, que siguin autònoms, que pengin la jaqueta, que es comencin a posar la bata sols, que vagin al lavabo. Sí que es van introduint, per exemple, doncs, conceptes matemàtics com el treball dels números o a nivell de psicomotricitat o de música, però sí, s'introdueix molt això com jugant, perquè sí, el que no pots fer és tenir-los a la taula tot el dia, o si no, bueno, pues fer-ho el més lúdic possible. No? El més important també de P3 és la seva autonomia, i a més fan un salt abismal. Sí, pensa que entren aquí pràcticament et fan així perquè els hi posis la bata o els hi posis la jaqueta, no? I nosaltres intentem ensenyar-los a que aprenguin sols, no? A posar-se la bata, a posar-se la jaqueta i a que es moguin sols. Nosaltres els hi anem ensenyant com s'ha de fer i a poc a poc ells van agafant aquests hàbits i principalment el primer trimestre seria una mica això i conèixer la resta de companys. Un nen que se sap organitzar la seva motxilla, sap obrir, treure el got, treure la bata, treure la llibreta de menjador, la bosseta de l'esmorzar, tot aquest treball d'hàbits després facilita tot el treball d'aprenentatges escolars. És a dir, un nen que s'organitza ell mateix, que sap posar la bata, té aquesta autonomia, està preparat per fer altres aprenentatges. Els més petits de l'escola Bisbat de Gara de Terrassa estan aconseguint tenir una bona adaptació i se'ls veu amb moltes ganes d'estar a l'escola. Això és molt bo perquè tots inicien un viatge educatiu apassionant, ple de projectes i activitats. Segur que de ben aviat ens tornem a trobar pel camí. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. El segon reportatge d'aquesta setmana ens apropem per primer cop al Vallès Oriental. En concret, visitem el Museu de Ciències Naturals de Granollers per conèixer aquest interessant equipament educatiu. Per fer-ho, aprofitarem la sortida que fan els alumnes de l'Escola Pia de Granollers. Però abans que arribin, volem conèixer una mica més del Museu de Ciències Naturals. Ens trobem al Museu de Ciències Naturals de Granollers. És un museu que es dedica a estudiar les ciències naturals en forma àmplia, botànica, zoologia, minerals, geologia, i que des del seu inici, gairebé des de la seva inauguració, el projecte educatiu ha estat molt present i els alumnes i les escoles han passat pel museu ja des del principi.
cada vegada ha anat evolucionant una mica l'oferta, que és una oferta que està doncs, programada per abastir tots els nivells educatius, des d'infantil fins a batxillerat, i també doncs, els cicles i també per grups en general. L'activitat que realitzaran avui els alumnes de l'Escola Pia de Granollers té a veure amb l'astronomia. És per això que el gruix central de la sortida té lloc al planetari del museu. Aquí hi ha el planetari, el que ja veieu que això és una cúpula blanca, on projectarem l'aspecte del cel nocturn. Aquí al voltant també teniu el paisatge que podem veure des de qualsevol lloc de Granollers o del món. L'objectiu és aconseguir que els alumnes coneguin el cel i tot el que hi podem trobar, tant de dia com de nit. El planetari és un espai que està situat dins del Museu de Ciències Naturals de Granollers, i en aquest espai fem sessions sobre coneixement del cel, astronomia en general. El tema que estem treballant ara és l'univers. I llavors una de les professores va veure la propaganda del museu i vam dir, hòstia, visitar el planetari doncs pot ser interessant, ja que aquí a Granollers, doncs, quan vam veure el cel, és una mica complicat degut a la contaminació lumínica. I llavors vam dir, bueno, tenim aquí al costat aquí el col·le i bueno, en qüestió de 10 minuts som aquí. El planetari és una representació simulada del cel que permet manipular el cel a voluntat, permet retolar, mostrar les constel·lacions, etc. O sigui que per això és una eina educativa molt bona per fer astronomia. Per veure si així també anem despertant una miqueta aquesta inquietud i perquè els alumnes després puguin, doncs, demà a la nit o a la matinada o així, tinguin aquestes ganes d'observar el cel i poder-ho relacionar amb alguns continguts que després veiem a classe perquè estem estudiant fent una aproximació a l'univers, però tenim molt a prop i a vegades molt lluny, no? I aquesta instal·lació de planetari ens permet doncs, aproximar-les. El museu desenvolupa una tasca educativa molt important per a les escoles i instituts de la ciutat. Durant el curs es realitzen una important i variada sèrie d'activitats que ajuden a que els joves de la ciutat tinguin l'oportunitat d'adquirir coneixement d'una forma diferent i vivencial. Des del museu i des de l'equip educatiu pensem que és molt important que els nens i nenes puguin venir aquí i viure la ciència de primera mà. Potser les escoles no tenen doncs, això, lupes, microscopis, binocles, a vegades, i aquí poden experimentar. Sobretot el que volem fer són uns tallers que són molt experimentals. No, realment és una ajuda, a part de que, que aquí pugui haver una instal·lació que no, de la que no pots disposar a dins d'una aula, d'una escola, també hi ha la visió dels educadors que aquí ens donen la seva versió. A més, són activitats molt ben pensades, no? molt, i molt ben orientades. I aquí moltes vegades doncs, els docents dins de l'àmbit de l'aula tenim moltes limitacions i aquí no només subsanem la limitació de l'espai, no? De l'equipament, sinó a més una visió diferent, que moltes vegades és d'algú que és molt més especialista que nosaltres. Els professors aquí es troben amb un recurs que no tenen a l'escola, evidentment un planetari. A més que un expert sobre el tema t'expliqui les coses, doncs clar, és molt enriquidor per ells, els hi va molt bé per complementar tots els temes als que estan tractant. A banda de la visita al planetari, els alumnes de l'Escola Pia de Granollers realitzen durant el matí diverses activitats encarades a reforçar el que han vist en aquesta instal·lació. Vosaltres sou les estrelles de l'espai, oi que sí? Sou estrelles. Llavors, des de la Terra, és que les veurem girar totes, també? Sí, el Sol, la Terra, les estrelles, la Lluna, també, tot semblarà girar, tot. Amb aquesta sortida, els joves passen un matí on la pràctica i l'experimentació són els eixos fonamentals dels aprenentatges. O sigui, amb totes aquestes activitats, el que pretenem és fer que tinguin un concepte més o menys genèric del cel, de com observar-lo, i entendre a través de l'observació del cel doncs, com orientar-nos, com entendre els moviments de la Terra, a través dels moviments del cel, etc. O sigui, una miqueta astronomia
pràctica bàsica, és el que fem. Llavors es tracta d'això, de mirar d'obrir el cap dels nois perquè s'adonin de més coses de les que realment existeixen. I la clau és que s'aconsegueixin fer preguntes. I la manera, una manera bona de fer-se preguntes és sortir de l'escola. El que intentem és despertar preguntes, més que donar respostes tancades, no? I equipaments com aquests, també dos equipaments de museus, han agafat una miqueta, ens ajuden perquè tenen aquest, estan en sintonia amb aquesta filosofia, no? De despertar moltes preguntes. Ara el que esperem és que quan tornem a classe, realment aquestes preguntes sorgeixin i ens ajudin a anar coneixent, a anar ampliant continguts, però a base de, o partint de les seves pròpies preguntes i de les seves inquietuds i d'allò que aquí han obert una miqueta la ment. I ens agrada ser una ajuda pels mestres. Eh? Per exemple, una cosa que també moltes vegades fem és tenir petites reunions amb els mestres a veure com els podem ajudar i com volen treballar algunes de les unitats didàctiques. No? Tanquem al matí al Museu de Ciències Naturals de Granollers, on hem pogut observar el firmament amb els alumnes de l'Escola Pia i aprendre la importància de conèixer tot el que ens envolta. Tal com vam parlar al final de la primera temporada, el pas de l'ensenyament primària a secundària és un dels més importants en l'etapa educativa d'un alumne. El canvi de centre educatiu, la pèrdua de referents, el canvi d'amistats i uns nous mètodes d'ensenyament suposen tot un repte per als infants. Per tancar el programa d'avui, ens hem apropat a l'IES Vacarisses per saber com treballen aquesta adaptació que han de fer els nous alumnes. En principi, la preparació dels alumnes que vindran de primària la fem ja al curs anterior. És a dir, quan estan cursant sisè, ja fem una sèrie d'activitats, venen dos dies, un dia fan activitats esportives i un altre dia fan una sèrie d'activitats a laboratori, a la biblioteca, etc. I ja tenen un primer contacte, ens fan una sèrie de preguntes, sobretot els preocupa molt el tema de disciplina, el tema de com es viu aquí el dia a dia. Però vàrem veure que malgrat tot no acabaven d'integrar-se, que els hi costava, que venien molt espantats. I aleshores vam decidir fer com un petit projecte, que era una setmana d'acollida. Durant una setmaneta els alumnes estan gairebé unes dues terceres parts amb el tutor de grup i la resta amb professors que entren, amb la intenció doncs, de fer una competència digital, una competència emocional i activitats de tutoria per conèixer el centre i així cohesionar una miqueta el grup i que tots parteixin una miqueta del mateix punt. Un dels principals objectius que es va marcar l'equip docent de l'IES Vacarisses és aconseguir que els alumnes s'acostumin còmodament a la nova dinàmica del centre amb la que hauran de conviure els propers 4 anys. És molt important aconseguir aquesta adaptació amb tranquil·litat per ajudar a que els alumnes no quedin endarrerits en l'aprenentatge. Ja es creen dinàmiques de grup i aquestes dinàmiques de grup doncs, vindran portant-se 4 anys, amb la qual cosa és molt important que s'adaptin bé i que creïn unes tendències positives de treball a l'aula, de respecte, i quan estiguin al pati, quan estiguin a l'aula, quan toqui, doncs, treballin. N'hi ha alumnes que, per exemple, tenen pocs hàbits de treball i venen aquí i venen a passar l'estona. Llavors, aquests alumnes, d'alguna manera, el que hem d'intentar és incloure'ls i fer-los veure que la nostra feina i la seva és conjunta i que en realitat és per treballar pel seu futur. És important que ells estiguin tranquils, que vegin que el centre ara ja formen part del centre i l'aprenentatge amb tranquil·litat i pau, no? És molt millor. A banda de canvi d'edifici, els alumnes que passen a secundària també experimenten una modificació en la dinàmica de treball, com és la pèrdua de referència del mestre tutor, que passa la majoria d'hores amb ells. A secundària, aquesta presència es dilueix i és molt important que l'alumne s'acostumi a treballar amb diferents professors per no tenir una sensació d'estar perdut a l'aula. A primària tenen un tutor que està 20 hores a més a la setmana. A secundària, el tutor que més entra doncs, està 5 hores a la setmana.
amb la qual cosa, doncs, això jo crec que és el que descompensa i el factor aquest que fa que a secundària doncs, vagi una miqueta més perduts. Llavors, durant aquesta setmana d'acollida, nosaltres, el tutor, el que fem és que entri el màxim d'hores possibles, que ja és menys que a primària, però almenys 13-14 hores ha entrat a la setmana d'acollida. Aquest canvi creiem que s'ha de produir secundària de més gent, perquè a la vida les relacions s'amplien i per tant ells han d'aprendre tant a tractar amb diversos tipus de gent i amb diverses formes de treballar. I per tant, bé, és una adaptació al món real, en el fons, l'ESO. És un pas important per ells en molts sentits. Primer, perquè canvien de centre, però també el canvi és personal, perquè ells també estan entrant en una nova etapa evolutiva de la seva vida, no? Estan entrant a l'adolescència. Per tant, és un doble canvi en tots els aspectes i es neguiteja. Venen molt, molt atemorits. Ells també s'han d'acostumar a que no tindran el gran tutor de referència com era primària, sobretot això amb dos cursos fent un cicle, no? El cicle mitjà o el cicle superior, però sí que tenen aquí dos persones de referència. Una és el tutor de grup i després nosaltres tenim el mètode de tutories individuals. I aleshores ells tenen un tutor individual. Cada professor té uns 12 alumnes i aleshores ells tenen aquest tutor de referència. Durant l'adaptació del nou alumne poden sorgir alguns problemes o disfuncions que no tenen una resposta fàcil. És per això que els instituts i les escoles de referència mantenen reunions mensuals per poder fer un seguiment individual de cada alumne. D'aquesta manera, es poden detectar baixades de rendiment inesperades, que indiquen problemes en l'adaptació a la nova etapa educativa. Gràcies a aquestes reunions, es poden trobar solucions conjuntes que són molt eficaces per als més joves. Es troben la nostra coordinadora pedagògica i els caps d'estudis. També ve inspecció, ve una persona de referència del centre de recursos i una persona de referència de l'EAP, el que ens pertoca. I aleshores parlen de temes en concret que tenim ja programats, però també quan ens trobem amb alguna dificultat, traiem, escolta, aquest alumne que ens va dir això a l'altre, hi ha alguna cosa que va saber que se'ns escapés, o etcètera, etcètera. Des de fa molts anys, jo no sé si el 5è o el 6è any, que contínuament ens reunim primària i secundària, n'hi ha una petita comissió, i anem intercanviant opinions, maneres de fer, i de fet moltes de les coses que fem són com una continuïtat del que ells fan. Les escoles de primària el que fem és una reunió almenys un cop cada mes, per veure una miqueta com s'han adaptat. Al principi, per veure fins a meitat de curs, veure una mica l'adaptació d'aquests alumnes i a partir de la meitat de curs següent intentar començar a programar això que us deia de les sortides, l'adaptació dels que vindran de sisè del curs que ve. Llavors, per acabar de tancar, el que fem és això, doncs, una valoració de les notes, tant de la preavaluació com de l'avaluació, per veure si ells detecten algun cas, no? Algun cas que s'hagi desmarxat. Llavors ens intenten orientar, de mira, aquest nen va per aquí o va per allà, hauríeu de fer aquestes estratègies per intentar repescar-lo i que pugui estudiar més i pugui rendir més a nivell escolar, etc. Per tant, ens ajuden i molt. L'etapa de secundària és una de les fases educatives més importants en la vida de l'alumnat. És en aquest període on inicien el camí cap als estudis superiors o al món laboral. Per això, els docents busquen un impacte positiu dels primers dies a l'institut que els ajudi a establir unes sòlides bases per al seu futur. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.